Igualtat és la igualtat. Què és per a vosaltres la igualtat? Pues que un home i una dona poden fer el mateix perquè, per exemple, alguns xiquets o xiquetes o homes i dones pensen que, per exemple, el futbol és per a homes i altres coses més fines per a les xiques. I poden fer el que ells vulguin i el que ells vulguin. Pues per a mi la igualtat és que un home i la dona tenen les mateixes responsabilitats, que per ser un home no tens que guanyar més diners i per ser una dona no tens que estar en casa llavant els plats tot el dia. Pues per mi la igualtat és que els xics i les xiques tenen els mateixos drets i poden fer el mateix. També que hi ha alguns xics que pensen que el rosa és per xiques i el blau és per xics. I que també se poden vestir en ropa de xics o de xiques. Que una xica pot fer el que vulgui i un xic pot fer el que vulgui. Per mi, pues que tenen que tenir el mateix sueldo de treball, els diners. Anem a reflexionar amb pel·lícules de Disney. Quines diferències trobeu? És fort i sempre salva la seva família. Pues que el meu no és tan fort com ha dit ell i pues no és un superheroi. I el d'ell és més sensible i li salva la xica. Sí, és diferent. Sí. Pues en les princeses de Disney sempre les fan com a les que els prínceps les tenen que salvar, mentre que així és ella com si fos el príncep. Jo crec que esta és alegre. La relació que té ella era que ella volia aconseguir que el seu home siga príncep, igual que ella princesa. Era una xica valenta que volia navegar per a trobar illes. Que esta és més tranquil·la. L'aventurera més de coses perilloses, perquè pot ser lliure, un poc més lliure. Quines conclusions traieu? No és qui siga guapo, és qui te tracte bé i siga bona persona. Xics sempre salven a les xiques i les xiques són més sensibles i esperen a que el xic vagi a salvar-lo. Per mi que els homes i dones se tenen que respectar entre si, no se poden pelear ni discutir ni res d'això. Per a mi, pues, que ningú li faci a l'altra persona res, ni ella a tu.